No entenem què passa al poble. Aquestes desavinences entre els moviments independentistes i que sembla que ens sacsegen des de sota. Per això vaig a plegar d'una militància activa d'un partit. Per què? Perquè sempre la comunicació és la mateixa. Tu deixa fer, però com que deixa fer? Què explico a la gent? Què explico a la gent? Estem a Lledoners. A Sant Joan de Vilatorrada tenim la presó de Lledoners, malauradament, molt a prop. El ser regidor tenia l'oportunitat d'entrar regularment a Lledoners. Entraves a parlar amb els presos polítics i demanaves que et diguessin alguna cosa per dir a la gent, perquè la gent només fa la base del poble de reclamar una paraula que és única, que és unitat, unitat, unitat. Quan ho demanaves amb els polítics, alguns et feien una nota per dalt i altres fins i tot em van arribar a dir que em posés en contacte amb l'aparell de comunicació del partit perquè fessin una nota oficial. Amb això no anem bé. Per tant, l'única manera de ser militant de base i ser poble i ser activista és deixar qualsevol militància política, i per això vaig prendre aquella determinació. I ara sóc un mes de la tropa. Nosaltres som tropa i nosaltres estem disposats a desobeir. I desobeirem tantes vegades com faci falta, perquè l'única sortida que tenim és proclamar la República Catalana. I hem d'exigir als polítics que ja a les darreres eleccions van dir que implementarien el mandat de l'1 d'octubre que desobeeixin, perquè el poble hi serem amb ells, i que proclamin la República Catalana d'una vegada. Per tant, lleialtat a l'esperit de l'1 d'octubre, i allà hi serem tots i totes. Espero que comptem amb tots els pobles de Catalunya fermament alçats. Seguirem endavant, continuarem treballant, i tenim una eina imprescindible, que és el Consell per la República. El Consell per la República és el govern català a l'exili. Per tant, recomano a tothom que cregui fermament en aquesta eina. Aquesta sí que ja és una eina de país a l'exterior, i escolteu, ningú pot intervenir a una entitat que està a l'estranger. Ja vau veure la resolució que hi va haver amb el cas de l'honorable conseller Lluís Puig amb la justícia belga. Per tant, aquesta eina no ens la poden tocar, però serà també molt necessària la feina que fem a cada municipi des dels Consells Locals per la República. Perquè el Consell Local per la República no és res més que començar a viure en república a casa nostra i fer actes republicans dia rere dia i convèncer el nostre veí i a la nostra veïna. I no ens desencantem, perquè ens en sortirem. I segurament, com m'he trobat jo, molta gent ens dirà que no anem enlloc, tant dels nostres com dels altres. Fins i tot algú ens arriba a insultar, jo mateix he rebut insults i he rebut imprimeris, però mai he contestat a una provocació d'aquest tipus, ni he denunciat amb algú que fins i tot m'ha arribat a amenaçar de mort. He decidit no fer el mateix que ells han fet amb mi, per una raó, perquè aquesta gent viuran amb nosaltres a la República Catalana i segurament potser seran els després els grans defensors d'aquesta República Catalana. Per tant, l'arma que tenim és la desobediència civil. Desobediència civil, cívica i amb accions no violentes, perquè a Catalunya som un poble no violent i ens en sortirem. Haurem de patir segurament alguns dies més, o potser algun any més. I no ho dubteu tampoc. Quan estiguem resistint i estiguem defensant pacíficament la República Catalana, potser fins i tot rebarem repressió i potser ens picaran, i segurament serà la nostra policia, els mateixos Mossos d'Esquadra, però hem de ser-hi, i mai més hem de ser-hi sols, com va passar amb el tsunami. Al nostre costat, els diputats electes independentistes que rebin les garrotades que rep el poble fins a proclamar la República Catalana. I potser llavors ens guanyarem. No ens quedem amb una cadira. No ens arrelem a la cadira, sinó deixem d'una vegada les cadires i anem a construir
la llibertat del nostre país. Moltíssimes gràcies per ser-hi sempre i ara, de veritat, de tot cor, un aplaudiment fantàstic pels familiars dels presos i preses polítiques. Aquí tenim el germà del Jordi Sánchez, que l'he vist aquí entre el públic. Moltíssimes gràcies perquè ells fermament estan defensant també la República Catalana des de la presó i ara estan més de 21 hores a la cel·la perquè els hi han tret el tercer grau que ningú els hi tenia de tocar. Tot el suport als presos i preses polítiques, a tots els represaliats, el Dani Gallardo, els 917 encausats pel tsunami que van tenir la pena d'aparcar a la banda catalana, perquè els podem aparcar a la banda francesa. La policia, la gendarmeria francesa també ens va requisar els cotxes, però va decidir que no ens identificava ningú ni ens enviarien a declarar enlloc perquè deien que una protesta pacífica és legal, i això la gendarmeria francesa. En canvi, aquí, Mossos i Guàrdia Civil han encausat aquestes 917 persones. Només ho aturarem així, sent poble, tirant endavant, fermament alçats, i em sembla que ja callo, perquè m'estic enrotllant moltíssim, oi que sí? Moltes gràcies per ser-hi sempre, però us vull posar un somriure. Jo crec que un pallasso ha d'acabar amb un somriure. La meva vida va canviar com un mitjó. Un dia que em vaig posar al costat d'un home molt més gros que jo, quadradíssim, terriblement armat, i jo em vaig posar amb un nas de pallasso. Amb allò només demanava pau, diàleg, parlem, traiem transcendència això, què esteu fent a la Conselleria de Governació Armats? Jo tenia d'haver detectat que allò els posaria molt nerviosos, perquè aquell home vaig començar a sentir que per l'emissora deia se ha situat un individu a mi lado. I què hace? Nada. ¿Cómo que nada? No hace nada, pero lleva una nariz de payaso. ¿Y qué hace? Nada, pues usted siga. I aquells homes es anaven posant nerviosos. Ell es movia cap a l'esquerra i jo també em movia cap a l'esquerra. Ell es movia cap a la dreta i jo també em movia cap a la dreta. Vaig aguantar 3 hores. A ells els anaven canviant, a mi mai em van canviar. Feia una calor, aquestes calors de setembre que també tomben. La gent que protestava em deien, va, força nano, que guanyarem. Però ells se'n van anar a l'altra banda, que hi havia una estàtua equestre i hi havia ombra. I jo allà al sol, però fermament, ara sí, em van portar una ampolla d'aigua. Vaig estar 3 hores de guàrdia, però si l'ocupació de la governació hagués durat 7 hores, em hauria quedat 7 hores allà, protestant pacíficament. Mai em hauria imaginat que allò era un delicte d'odi. Mai. Però per ells ho era. I quan acabi el 21 de setembre el judici, no pararé. Presento una querella criminal per persecució a un nas de pallasso contra la Guàrdia Civil. Gràcies, bona tarda. Moltes gràcies per venir.